Tens ple d'ahir acord. El Partit Popular continua demanant a l'alcaldessa de Palma, Ina Calvo, que se sotmeti a una qüestió de confiança i que doni pas, diu, a la força més votada. Per això el grup municipal popular va sol·licitar ahir que es convoquin les juntes generals extraordinàries en totes les empreses públiques amb l'objectiu d'obtenir-ne el control. Els populars demanen que es modifiquin els estatuts de les empreses perquè totes les forces polítiques estiguin representades dins dels equips directius. Segons la proposta presentada pel PP, tindrien la direcció de Malla, l'empresa municipal de transports, l'EMOP i l'empresa funerària, entre d'altres. Ara la batllessa té com a màxim 15 dies per convocar la junta. Queremos un presidente popular en cada una de las 5 empresas municipales. Por eso proponemos en esta convocatoria de juntas generales extraordinarias que se modifiquen los estatutos para posibilitar estos cambios tanto en las presidencias de las empresas como en los consejos de administración. Per la seva banda, el president d'Unió Mallorquina, Josep Melià, no ha volgut pronunciar-se sobre la sol·licitud de juntes extraordinàries a les empreses públiques presentada pel Partit Popular Acord. Melià assegura que és un tema del comitè municipal. Tot i així, diu que en principi no s'hi oposarien. Nosaltres, en principi, no tenim per què de negró en aquesta possibilitat. És un tema que també estudiarem i prendrem les nostres decisions. Jo en aquest moment no tenim una decisió presa al respecte.